Durant el cap de setmana s'han jugat els partits de futbol de les diferents categories al territori. Aquests han estat els resultats. A les Terres de l'Ebre, tercera divisió, el derbi entre l'Amposta i la Rapitenca va acabar en un empat 1-1 en un duel que es va decidir des del punt de penal. A primera catalana, el Tortosa va caure fruit de les seues pròpies errades davant d'un Masnou poc inspirat. El partit va acabar amb Masnou 2, Tortosa 1. A regional preferent, el Roquetenc no va poder superar amb èxit el seu duel contra el líder d'aquesta categoria i va caure per un clar 3-1. A primera regional, els resultats han estat els següents: Oleastrum 3, Hospitalet 2, Ulldecona 2, Camp Clar 5, Montblanc 0, Jesús Catalònia 3, Redis 3, Remolins Vitem 1, L'Amella 2, Gandesa 2, Canonja 1, Aldeana 1, Vilaseca 0, Alcanar 0, Deltebre 1, La Cava 2 i Torredembarra 1, La Sénia 0. A segona regional s'ha quedat pendent el partit de l'Hort de Sant Joan contra el Joventut Esportiu Ascó. Aquests han estat la resta de resultats: Vilalba 3, Olímpic de Mora 2, Masdenverge 3, Camarles 4, Ascó 2, Santa Bàrbara 1, Rapitenca B 4, Perelló 1, Jesús i Maria 1, Amposta 2, Ampolla 5, Sant Jaume 1, Pinell 3, Benifallet B 2 i Flix 2, Regués 0. A tercera regional destaca el partit del Remolins Vitem B contra el Godall, que va acabar 7-1 a favor dels locals. La resta de resultats han estat els següents: Alcanar B 3, Roquetenc B 1, Venus 1, Amella B 3, Ulldecona B 2, Aldeana B 1 i Cambredó B 2, Tivenys B 1. I passem a la regional preferent del Baix Maestrat. El Vinaròs guanya 3-1 a casa contra el Sant Jorge. El Sant Rafel també aconsegueix la victòria a casa contra el Borriana, en aquest cas amb un resultat de 4-0. Pel que fa al Benicarló, empata 1-1 a casa contra l'Almenara. I passem a les taules de classificació. A Terres de l'Ebre, a tercera divisió, l'Amposta es col·loca a la novena posició amb 29 punts i la Rapitenca se situa al 14è lloc amb 20 punts. A primera catalana, el Tortosa continua encallat en la zona de perill, amb la 15a posició i 21 punts, a només 4 punts de la zona de descens. A regional preferent, l'equip Roquetenc es col·loca al 12è lloc amb 21 punts. La Gimnàstica Iberiana se situa al líder amb 33. A primera regional, el Camp Clar va al capdavant, seguit molt a prop del Jesús Catalònia i de la Cava. A segona regional és líder el Pinell amb 33 punts, seguit del Club Esportiu Ascó i del Camarles. A tercera regional tenim al capdavant el Remolins Vitem B amb 35 punts, que ja es distancia de 8 punts del segon classificat, l'Aldeana B. I finalment, el Baix Maestrat regional preferent, el Vinaròs i el Benicarló, queden a la 8a i 9a posició respectivament, tots dos amb 22 punts, i el Sant Rafel ocupa ara la 15a posició amb 13 punts.